Jo crec que la primera cosa que hem de fer és endreçar aquest totum revolutum que tenim quan parlem de tecnologia i pantalles, no? I deixar de parlar en singular. I hem de parlar d'ètica. L'ètica sempre és situada. No pot ser en general, no la podem ensenyar en general, sinó que és en base a plantejar situacions. Ens ajuda a situar-nos quan articulem les preguntes al voltant de dilemes específics. Un cop entès els impactes de la tecnologia i de les pantalles en general, i de les tecnologies, és quan podem educar-ho. I aprofito per dir que és importantíssim que recordem la importància d'acompanyar l'adquisició d'aquestes competències digitals i d'aquesta consciència de tots els temes digitals, perquè si no eduquem i acompanyem digitalment, si no fem aquesta introducció progressiva, ètica i proporcionada, després el jovent se'n va al centre comercial a escanejar-se l'iris. I això ho connecto amb el tema de que l'ètica també està vinculada als drets digitals, que no deixen de ser una nova dimensió dels drets fonamentals de tota la vida des de l'any 48, diguéssim. Una estratègia pedagògica que funciona moltíssim, que funciona molt bé, és generar rutines de pensament crític i rutines de qüestionament i d'indagació. Ara tenim molt aquest debat de pantalles sí, pantalles no. El que sí tinc clar és que el futur té pantalles i que el futur d'aquests nanos que tenim l'obligació d'educar viuran en un futur en pantalles. Per tant, en algun moment haurem d'assumir que aquest serà el context de treball. Llavors, jo accepto que aquests nous entorns tenen riscos, però és l'entorn on jo hauré de viure i desenvolupar-me. És l'entorn, aquesta ciutat és l'entorn on m'he enamorat, on he estudiat, on he après, on he jugat i on he vist coses xungues. Però he après a identificar-les com a xungues i les he resolt millor o pitjor. Però el meu futur passava per saber viure en una ciutat. Llavors, el futur dels nostres fills passa per saber viure en un entorn digital. Si voleu ara ho podem despistar 2 anyets i no posar-los pantalles. Però el seu futur passa per desenvolupar-se en un entorn digital. Jo crec que hi ha diferents graus. Un és el d'accés a dispositius i connectivitat. No podem considerar que està resolt perquè continuem tenint bretxa digital, però sobretot és el que té a veure amb les capacitats i els coneixements. Jo que soc sociòloga, sempre, el meu punt de referència sempre és la comunitat. Té a veure amb generar entorns en els que podem introduir en aquestes tecnologies de forma col·lectiva. O que com a mínim l'experiència pot ser individual, però la digestió de l'experiència sigui col·lectiva. Diria que una de les coses que està passant és que la nostra mainada s'està acostumant a enfrontar-se individualment a la tecnologia i fa uns usos individuals. De l'exemple que acabes de posar ara, Liliana, el que m'interessa molt és l'ús col·lectiu de la tecnologia. Llavors, la que em sembla una possible bona pràctica és proposar-li als nanos un ús col·lectiu de la tecnologia. I per complementar-ho una miqueta, semblaria que tenim un viatge cap a avaluar el resultat. I semblaria que ara hi ha més oportunitats d'avaluar el procés. Que l'exercici estigui orientat a assolir un resultat ja no serveix. Ara és més interessant demanar-li el seguit de prompts que ha fet servir per arribar a aquella resposta, assumint que ha fet servir ChatGPT. Però de cop i volta el que vull avaluar és el procés que ha fet per arribar a aquell resultat i no tant el resultat. Jo crec que el primer pas és entendre que estem formant ciutadania del segle XXI, el Genís ho deia, és a dir, és l'entorn en el que viuran. Altres habilitats que també seran necessàries serà aprendre contínuament, el tenir la curiositat i, per altra banda, també tot el que té a veure amb aprendre altres qüestions, com és relacionar-se, les dades que van apareixent sobre com a les noves generacions, diria als adolescents d'avui a dia, els inquieten les interaccions presencials, per exemple. Hi ha tota una part d'aprendre a relacionar-se que té a veure no només amb la pròpia seguretat i amb l'empatia, sinó també amb sentir-se part d'alguna cosa.
Per tant, tot plegat, jo crec que sense una mirada multidisciplinar és molt difícil no només pensar en l'escola com a la fàbrica d'abans, no? Com la preparació per anar a la fàbrica d'abans. Llavors, això ja no és així, aquest ja no és l'esquema. No? Al final és identificar reptes i orientació a reptes, no orientació a mercat laboral o orientació a generació de riquesa únicament. La tecnologia no és el problema, la tecnologia és la solució. Estic cansat ja d'aquest combat entre humanitat i tecnologia, perquè la tecnologia és profundament humana. De fet, la tecnologia és una característica humana. Els humans som uns animals capaços de recolzar-se sistemàticament en tecnologia per resoldre problemes, i això ens fa humans. I llavors, la humanitat en el seu desenvolupament continua generant noves tecnologies que ens fan més eficients per resoldre més problemes. I estic davant d'una generació de noves tecnologies que milloren les meves capacitats de comunicació, d'accés al coneixement, de resolució de problemes, i clar que la vull fer servir. Aquesta tecnologia dona problemes. Vale, doncs els gestionaré. Totes les tecnologies de la història de la humanitat eficienten processos i, per tant, fan perdre llocs de treball. Però avui, sense tractor, no pots ser pagès. Llavors, no podreu ser mestres sense tecnologia i no podrem ser ciutadans sense tecnologia. Per tant, endavant.